doncs fixa't, just ens acabes de donar pas, just acaba de tornar-se a posar en marxa el tren que porta, ho hem dit, a les pregoneres d'aquesta festa major de blancs i blaus de Granollers del 2019. Són elles les jugadores del CAC 7 Balonmano Granollers, les que pujaran al balcó de l'Ajuntament d'aquí molts pocs minuts i, evidentment, us ho explicarem en directe a BOTV. El que farem tot seguit és escoltar què ens poden dir les capitanes del CAC 7 Balonmano Granollers. Per tant, parlem amb la Míriam González i amb la Cava Gassama. Què tal? Com estem? Bona tarda. Molt bé, disfrutant. D'hora, molt bona tarda. Com ha estat això que sou les pregoneres? Quina és la història? Com va anar? Bueno, doncs l'any passat vam aconseguir un fet històric, que és que l'equip es classifiqués per jugar a competició europea, i des de Blaus, el seu cap de colla, va contactar amb la nostra junta directiva i ens va fer la proposta. Llavors, quan a mi em van trucar i m'ho van oferir, vam dir, és increïble per nosaltres, pel club i per la ciutat, no? Que un equip femení històric, pugem al balcó i fem una cosa tan important com és el pregó de la Festa Major. Aquí avui esteu les 18 jugadores, a més de l'staff tècnic. Què representa per vosaltres ser pregoneres, estar totes juntes aquí i d'aquí uns minuts estar dalt de tot del balcó de l'Ajuntament? Crec que és un reconeixement per part de la ciutat que estiguem totes les jugadores allà dalt i la veritat és que estem molt contentes i molt emocionades. Doncs esperem, espereu, abans la pregunta obligada, que ja sé igualment la resposta del pregó, no ens podeu avançar res, oi? No, jo crec que ha sigut secret que érem les pregoneres fins als últims 10 minuts, jo crec. Ja era impossible, us tenien aquí exhibides a la plaça de la Corona. Exacte, però que ni allà família podíem avisar. I llavors el pregó és secret, jo espero que us ho passeu bé i que us agradi i res més. El disfrutarem en directe. Moltes gràcies a les dues per les vostres paraules i bona festa. Igualment. Si us sembla, també el que podem fer és parlar amb alguna altra de les jugadores. Fixeu-vos aquí, van saludant. Elles són ara mateix el centre d'atenció d'aquesta cercavila pel centre dels carrers, pel centre d'aquí de Granollers. I si us sembla, mira, intentarem parlar amb la Júlia Guarieiro. No sé si ho he pronunciat correctament, Júlia. Sí, lo has pronunciat. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Júlia, no sé si te habías encontrado nunca en una situación como esta. Hay mucha gente que te mira cuando juegas, pero así, a punto de ser la pregonera de unas fiestas, ¿qué te parece? ¿Cómo lo estás viviendo? Bueno, es eso, no estoy acostumbrada con nada de eso. Para mí es todo muy nuevo, pero me hace mucha ilusión. Y ver toda la ciudad así junta por una fiesta, por estar divirtiéndose, y a mí me hace mucha ilusión estar aquí, a la verdad. ¿Cómo es jugar en el CAC 7 Balonmano Granollers? Es muy bueno. Es mi segundo año aquí y me quedé porque estuve muy a gusto el año pasado y por eso me quedé. Aquí dando también mucho ambiente a las compañeras. Muchas gracias, Julia. Disfrútalo también mucho. A ti, a ti. Amb aquests càntics, nosaltres ens acomiadem només per uns instants d'aquesta cercavila. Elles estan animadíssimes per viure aquest moment, que serà el seu moment, quan pugin al balcó de l'Ajuntament, per fer el pregó d'aquesta festa major de blancs i blaus 2019. Granollers! Granollers! Granollers!